borratxos, trufes, lioneses, tot allò que mengem després d'un dinar de diumenge. Doncs avui en farem un d'ells que en diem flamets, però són molt coneguts com a tocinillos de cielo. Sabeu de què es parlo, no? Anem a veure què tal. Per fer els flamets ja sabeu que necessitem sucre i el que anem a fer en este cas és un almíbar aromatitzat. Aromatitzat amb una miqueta de romer, d'este que tant m'agrada a mi. Fem un branquilló. Oh, quina oloreta, quan vas al tros, quan vas a la muntanya. Oh, això ens donarà este puntet especial als nostres flamets. Sucre, inevitable. Sucre, ou, textura gelatinosa, un flamet. Fiquem el sucre, l'aigua i la rameta de romer. Deixem que es fongui el sucre i que es faci este xarop. Això anem deixant que es fongui i, mentrestant, en un altre pot, anem a fer una infusió aromàtica per amuntar nata. Ja veureu que és molt divertit, li aportarem molt de sabor a la nata. Afegim una part de la nata, 60 grams, dos claus d'olor, dos voltetes de pebre, i un twist de llimona. Això ja pràcticament ho tenim. Hem de deixar que es desfaci el sucre i després ho retirem del foc, ho tapem i deixem que vagi a la nevera. I això el mateix. Deixarem que s'escalfi. Després ho deixarem infusionar 20 minuts i després també ho portarem a la nevera. Ja veureu que la llimona, el pebre negre i els claus seran la clau. La paraula clau pot significar moltes coses, però si estem en un supermercat d'alimentació, i sóc jo, a què ens estarem referint? Com veieu, això sembla com si fos una floreta, perquè precisament és això, és un capoll sense obrir de l'arbre del clau. D'arbres és el que n'hi ha molts, perquè hi ha l'arbre del pal, del sucre, l'arbre, bueno, el pi de les tres branques, bueno, però això és una altra història. Aquest ja era conegut a la Xina antiga, n'hi ha a Filipines, n'hi ha a Indonèsia, és a dir, que tot això té a veure amb la ruta de les espècies. Aquesta era molt preuada, qui ho controlava es veu que eren els holandesos i feien tot allò que no s'ha de fer per controlar. Molt bèstia, saps? I totes aquestes bestieses els holandesos les feien perquè era una espècie molt preuada. S'arribaven a pagar 7 grams d'or per quilo de clau. Imagineu-vos si era preuat. A la cuina també és molt preuat perquè és molt intens. Organolèpticament és molt potent. Ens pot arribar a perfumar absolutament de tot. Carns, peixos, té aquest regust picant, amb una miqueta et condeix molt. És tan, tan potent que fins i tot a Indonèsia em posen a dins el tabac. Però no per l'aroma, eh? És tan intens que s'ha de fer servir amb moderació també en els guisats, en els purés, en els llegums, en les sopes, fins i tot a les infusions. El que no sé jo és clau. Per què se'n deu dir clau? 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 Un bol ben fred, nata ben fresqueta, i la infusió que teníem aquí amb la nata, la llimona, els claus, el pebre, uah, impressionant. Impressionant. Això ja està ben fred, si no penseu que ara això ho hem de muntar, si no estàs ben fred no mos muntaria bé. Per això és tan important que ho deixéssim a temperar i després ho deixéssim un ratet a la nevera fins que es geli. I ara, en un bol ben fred, ja sabeu que per a muntar nata sempre temperatures ben baixes, 260 grams de nata, i colem la infusió, que ens aportarà tot aquest sabor i aquest aroma. You're the kind of girl who jump out of a window.
I ara, a poquet, i anant pujant de velocitat, anem muntant. A aquesta nata no li afegim res de sucre, perquè ja sabeu que els flamets siguen bastant dolcets, llavors ens donarà aquest contrapunt cremós, però a la vegada no afegirà sucre, que a vegades una mica embafant. You say, why don't you go down to the record store? I say, every new band feels like I heard them before. You say, I should have lived 100 years ago. And I go, tell me something I don't know. In the morning it's 6 and your clock is beeping. You kiss me goodbye, but baby, I'm still sleeping. You say, I wish that I could stay with you, but man, I really have to go. Yo. Doncs ja la tindríem. Mireu. Quina olorita impressionant, eh? El pebre, el clau, la llimona. Ara mireu, agafem una mànega. Si pot ser amb una boquilla d'estrella, ens quedarà més xulo. Si no, pues, no passa res, com tinguéssiu a casa. Si no, la talleu directament i ja està. Omplim. I ara la deixem a la nevera, que es quedi ben fresqueta, i mentrestant anem a preparar els flanets. Flamets. Semblen molt complicats de fer, però ja ho veureu que són 2 passos, realment. 3, màxim. 4 rovells, que han sobrat a Marc d'una truiteta avorrida que es va fer l'altre dia. I l'almíbar fred, la infusió de l'almíbar amb l'or romaní, que mira el que farem si la treurem. Impressionant. Mireu, jo agafo una gerra d'estes, que té el bec per a després omplir més fàcilment, si no podeu fer en un bol també. El que fem és, mireu, ficar els rovells. I amb una llengua els desfem bé. Per què ho fem amb una llengua? Per no incorporar aire. En aquest cas no ens interessa incorporar res d'aire, perquè si no ens quedarien bombolles dins del flamet. I el que volem és que sigui el típic flamet gelatinós, ben compacte també. I ara, a poc, anem afegint aquest almíbar amb una oloreta de romer. És molt important que sigui ben fred, perquè si estigués calent mos quallaria l'ou. I faríem aquí una truiteta de rovell. Així com a Marc li agrada fer una truiteta de clares, nosaltres faríem una de rovell, dolça i amb sabor i amb gust a romer. Vinga, doncs ja tenim la barreja feta. Mireu, per a coure aquests flamets el que fem és agafar una vaporera, que ens anirà molt bé per a coure'ls al vapor. Vosaltres ho podeu fer com vulguéssiu. Si teniu a casa, podeu agafar una olla i un colador, si teniu, i si no, la vaporera, que va superbé. Abans d'omplir els motlles, el que fem
es asegurarnos que no se nos quedaran enganchats los flamets. Y además, farem que brillin, ¿no? Donar-li este brillo tan especial que tienen. ¿Y cómo ho fem, en Mel? Mireu, suquem los dits. Y repassem bé les parets. Tot ben pintadet. I ara sí, anem a omplir. No està dalt de tot. Deixem la mesura d'un dit, més o menys, que mos quedi de marge. Sabeu que la majoria de reposteria nostra és a base de rovell d'ou. Però això per què és? Perquè és molt curiós, perquè els vins se clarificaven amb clara d'ou. Encara ara se fa. I clar, al costat de les bodegues normalment sempre hi havia un convent on les monges feien postres i tot el que podien amb tots els rovells que sobraven de clarificar el vi. I és per això que aquestes postres o aquesta reposteria va néixer a Jerez de la Frontera, un lloc on esplèndid pels vins, no? Molt conegut pels vins. I bé, és una anècdota curiosa que al final marca la part dolça d'aquí. Les posarem aquí dins. El que farem serà tapar-ho amb un drap per evitar la condensació i que després mos caiguin gotes que puguin aigualir els flanets. Tapem i deixem coure 20 minutets. Vinga, això ja ho tenim. Ho d'anar amb cuidado. Això s'ha de fer en calent, no hi ha altra manera, eh? Mireu, se fica uns guants per no cremar tant, per no cremar-se tant. Penseu que això no... està calent, però tampoc és que estigui... tampoc és tolerable, però en uns guantets ho fareu millor. I ara... Mireu. Ja ho fiquem al plat on ho servirem i aquí haurem de deixar que refredi del tot. Això, si ho féssim en fred, s'enganxaria, se quedaria enganxat al motlle. Així que hem de patir una miqueta. Si veu que està massa calent, deixeu-ho res, 5 minutets fora, màxim, eh? I l'últim. Que xulos mos han quedat, eh? Ara ja estan freds, ja li podem ficar la nata damunt. Que macos són, eh? Això si ho porto a casa entre ma germana i meu pare, no deixen que ho provi ningú més. Vaig a provar-ho ara, vaig a aprofitar, que si no després me quedo sense. Mireu quina textura més cremosa. Meleta de romer.